Bé, avui 16 de febrer de l'any 2021, la plataforma Pro Institut Escola Sant Jordi, a través de l'AMPA, es torna a mobilitzar. Bé, doncs veiem les pancartes que hi ha aquí fora, juntament amb els pares de l'AMPA. Amb pancartes a la mà, esperant doncs aquesta visita del conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya, en Bargalló. Després de la d'ahir a Vic. Sí, exactament, perquè no té l'altre. Bé, arriba doncs el conseller d'ensenyament, en Bargalló, rebut per les autoritats, bueno, autoritats o de seguretat en aquests moments. Bon dia. Amb la direcció, ara sí, doncs, les autoritats municipals, la presentació amb l'alcalde. La presència de l'AMPA o l'AMPA. I de la plataforma? De la plataforma també hi ha gent. Ah, sí, ja ho sé. Ah, també la voleu? Perfecte. Si hi ha un portaveu o alguna cosa? Algun representant? La plataforma té portaveu o és...? No hi ha cap portaveu. Sí, però no hi és, a hores d'ara. A hores d'ara no hi és. La portaveu en lloc de la portaveu? Sí, la Carme. Cap problema. No, si no voleu venir... Ui, tot! Vinga, Carme. Va, Carme! Va! Va, no. Marxeu lluny! Aneu lluny! Porteu uns anys! Traïdors! De l'escola pública! Amagueu-se! Jo vull un missatge a la Carme, que sí, que és jove. És que fem molta por. Té Àgata, tu crida. Sí, aquesta és l'únic. Digue-li. Hi ha algú que no ens veu, eh? Sí, si m'ensenyem una mica, qui serà l'escriure? Per qui la dona? Sempre crida. Sí. No, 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 no,
No t'hem portat bé, no, ni res. Mira, l'Emma, la meva petita, i la mia van anar a la manifestació també, a la petita, a la bebé. Amb la concertada. No, al contrari, és que jo crec que us equivoqueu. Sí, sí, sempre. Portem 11 anys. No, no. Amb aquestes cargoleres. Us equivoqueu. Que us hem de donar les gràcies per mantenir les cargoleres, eh? Us heu d'equivocar amb la lectura actual. El sí. que passarà és que a Navàs deixarà d'haver-hi escola concertada. Això estem d'acord, sí, ja això estem d'acord. Per tant, Navàs tindrà... Però això només... només serà un títol, no? No. Com a defensors de l'escola pública, això ja estem i no tindrà. Perdoneu. Però amb quines condicions? Amb... I amb el pacte amb qui? No. Ells fa molts anys, i la meva mare també, pacte... que lluiten per un edifici no, públic. No pacta ningú. A veure, Navàs deixarà de tenir escola concertada? Correcte. Tindrà només una oferta pública? I això és un pas endavant. No, però... A la lectura. Que hi ha més a darrere d'això. Que de moment sembla que només arregleu... Què creus que hi ha darrere? La casa de la concertada. Què creus que hi ha darrere? Ah, no ho sé. Perquè aparentment, des de fora... Si tens dubtes, què creus que hi ha darrere? Dubtes? Home, en aquests moments li arregleu la casa al bisbat. No, perquè el deixes... I a sobre li voleu pagar un lloguer. A sobre ens voleu fer anar... No. A l'edifici de la concertada. Tot per començar. I el nostre institut públic on està? La nostra línia com es manté? És que la que no es manté és la seva. Ja sabeu, no?, que ells volen mantenir, ells volen mantenir la seva escola, amb la seva línia, al seu centre. No la mantenen, la seva. A mi m'agradarà veure-ho, eh? Llàstima que no podrem parlar. No, d'aquí... És a dir, hi ha una cosa que és evident. D'aquí 2 anys. No, que parlem el que vulguis. Hi ha una cosa que és evident. L'escola concertada desapareix. Correcte. El projecte educatiu de l'escola concertada desapareix. I això ens ho firmaràs en algun lloc? No. On vulguis. Ah. És a dir... Perfecte. És a dir, perfecte. A veure... Ja està. Només a dir que l'edifici sigui públic. Escolta, és que l'edifici és igual. No, perquè d'aquí 15 anys o 20 o 30 o fica-li 40 més igual, què passarà? Una altra cosa. És que l'escola concertada desapareixerà, ja no hi serà demà. Però aquí és, que l'edifici no és públic. Jo no et parlo de l'escola concertada. Mira, l'edifici serà públic perquè estarà llogat amb unes condicions. Escolta, tornem a començar. Això jo no ho crec, ho sento. Sí, mira... Fins quan? No pots perdurar un lloguer per tota l'eternitat. Tindrà una... No, perquè la capitat no em vingui a creure. Els catòlics estem parlant de l'edifici públic. Vale, doncs sí. Tornem a començar. Estic pactant amb catòlics. Projecte educatiu, projecte... No, estic parlant amb una empresa, que és el Bisbat, que és diferent, no? Bueno, però és una bona empresa. Nosaltres som més grans. Bueno, no sé, però no sé fins a on. No, serem més grans. Tenim més pressupost. A veure, per començar. Projecte educatiu. De l'escola concertada desapareix. Vale. Per començar, perquè és un projecte basat en el diari cristià i una escola pública no el pot tenir, per tant, desapareix. Segona, la direcció del centre passarà a ser un funcionari públic. Vale. O sigui, el dia abans... I s'integraran les dues col·lectius d'estudiants? Això, és a dir... S'integraran o viuran cadascú en espais físics diferents? Això és el que s'ha de parlar, perquè això no està decidit... Mantenint la línia de cadascú. No, això és el que s'ha de parlar, perquè això estem aquí i tenim un any per parlar-ne i això ho decidireu vosaltres. Quan dieu parlar, jo ja en tornem una altra vegada al passat, perquè fa 11 anys que estem parlant. Això ho decidireu vosaltres. És a dir, quin és el projecte educatiu del centre nou? I com s'organitza... Home, però jo penso que no serà un centre nou, perquè el centre ja hi és. No. Mira. Sí, ja sé que el podia... Mira, divendres, i ara hi ha algun periodista aquí? Bueno, no, televisió de Navàs. Eh? Televisió de Navàs. Ah, vostè està gravant? Sí. Va. És d'aquí, local. Tenim la reunió, privat. Jo estava disposat a explicar coses, però... Digues que parla, digues que parla. No, ja ho padem, padem. Tanquem, espera que... Això?
Bé, sembla doncs que aquesta concentració de pares i mares i amb la plataforma s'està diluint, doncs la reunió sembla que s'hagi acabat. I si anirà res de nou, tancarim aquí aquesta visita del Bargalló a l'Institut Escola Sant Jordi. Bé, quan fa més quasi d'una hora que estan aquí xerrant, des de les 10, ara són les 11 i pico, 11 i 10 del dematí. Doncs... un incís, com a poble, durant 10 anys, el seu departament ens ha enganyat fins ara. Esperem que no ho tornem a fer. El seu departament i les persones que el succeeixin, si és el cas. Perquè si no, el poble tornarà a sortir. Sabem lluitar. Gràcies. Sí, han parlat els pares d'ara. Diu que...